Gandia comença a tindre ambient faller. Les falles més grans de Gandia han arribat ja als carrers de la ciutat per començar la seva planta. Les més matineres han sigut les falles d'Especial, on els artistes treballen ja de debò per aconseguir que els monuments estiguen completament plantats el proper 16 de març. Primer dia de falles quan rebran la visita dels jurats. Luis Palacio, un dels artistes de la falla Prado, comentava a saforguia.com com estava sent l'evolució de la planta, del que serà, per cert, un dels monuments més gran plantat mai a Gandia. Plantava viento un poco a toda vela. Ja montava més gros, el carazal gros, el que és més complicat, per els juntes, els acoples, el pes, totes les tirades, però està anant tot de categoria i molt bé. Inclús millor del que esperava altra gent. Jo no, jo tenia molt clar. ¿Y el aire está complicando la cosa? Ahir vas a fer aire i això, però el que van tirar ahir no tenia... pesava tant que ni manejava l'aire. Palacio ha assegurat també que en quant a les seues expectatives espera el primer premi de la secció i a més, en relació a la coincidència del disseny amb la falla del Raval, la seva resposta ha sigut contundent. Y en cuanto a la otra falleta, creus que... Encara que el nom de la falla que aconseguisca el Premi de Millor Falla de Gandia serà només una decisió del jurat que coneixerem el proper diumenge durant el jurament de premis. Per a la seva comoditat, saforguia.com i la pàgina web de la Federació de Falles, falles.org, faran un seguiment en directe de l'entrega de premis.